sabies què? El 1948, a Anglaterra, Ludwig Goodman va organitzar una competició esportiva amb veterans de guerra de la Segona Guerra Mundial que tenien lesions a la medul·la espinal. Va ser l'embrió dels primers Jocs Paralímpics oficials, que es va celebrar a Roma el 1960. Gairebé mig segle més tard, i després d'una desena de jocs, el 1992, Barcelona va canviar el paradigma, al ser la primera ciutat que acollia la celebració dels Jocs Olímpics. I dels Paralímpics. I a més, també va ser la primera vegada que els atletes van compartir la Vila Olímpica, que va ser un espai totalment accessible.